estem a la segona edició de l'Oncogravel, molt i molt contents perquè el total de participants són 70 equips, amb al prop de 400 participants i ciclistes, amb 22 a la llarga i en 48 a la curta. I evidentment també volem pensar en els voluntaris que gràcies a ells podem tirar això endavant. Sense ells seria impossible poder-ho fer. Aquí estem, Palamós, segon any consecutiu, Oncogravel, molt contents de l'increment de participants. Hem passat de 49 a 70 equips, de 240 a quasi 400. I bueno, els comentaris de la gent quan arriba molt contents, avui el dia és espectacular i estem gaudint moltíssim de la jornada. Gràcies a tots per participar.